Ja tornem a estar aquí i hem recuperat el Melo de l'esquerda de l'invocador per portar-lo doncs, a castejar la pròxima partida i també a entrevistar a Cristina Planagumà, que ens acompanyarà en els pròxims minuts. Jo me quedaré calvo. Hola a tots, moltes gràcies per la gent que m'hagi animat, bueno, i a tot l'equip de Família Iogur. Sembla que ja en pantalla anem directes, fletxats, Sí. amb l'entrevista. Tenim en pantalla, com bé ha dit el Hop, a Cristina Planagumà, que, bueno, és que ens hem parlat de tu, ens hem informat de tu, Cristina, però és que no... Descriu-nos tu qui ets, hola, perquè jo he flipat amb tot el caché, tota la carrera que portes. Tu mateixa, presenta't. Hola, què tal? Hola. Hola. Això és una mica estrany perquè no he fet mai una cosa així, llavors ajudeu-me perquè... Cap problema. Tothom on És molt tenia random per mi, el això, primer cop. Coneixies Twitch o no, però almenys? Sí, Vale. conec Guai. Twitch. No tinc l'app descarregada, que ho he fet avui molt ràpid, però conec Twitch. Bueno, això sempre està bé. I bueno, com te deia el Melo, que suposo que l'ha sentit, no? Que sempre que tenim convidats aquí els hi preguntem la típica pregunta, que es presentin, que ens expliquin i que tota la gent que ens està mirant, doncs, que et conegui, que sàpiga qui és Cristina Planagumà i què fas a la teva vida. Dios. Bueno, pues soc la Cristina Planagumà. Soc membre del CPA Olot, del Club Patinatge Artístic Olot. Jo no sóc ningú sense les meves companyes, llavors avui parlo en nom de totes elles i dels meus entrenadors, de la junta, de tothom que està al nostre club, ajudant. I bueno, jo vaig començar a patinar als 6 anys. A part de tema patinatge, tinc una vida. Soc educadora social, treballo com un CRAE. Per qui no ho sàpiga, és un centre de menors. I bueno, el patinatge forma part de la meva vida, ho va formar durant molts anys, vaig deixar-ho. Aquesta vegada fa un parell d'anys l'entrenador va haver una lesió i em va demanar si em feia il·lusió tornar. I vaig tornar i bueno, ens hem proclamat campiones del món després dels 2 anys de Covid que ho hem passat fatal. Però bueno, vam tenir un campionat perfecte i va anar superbé, llavors molt felices i molt contents. I comentes aquests 2 anys de Covid, entenc que els entrenos doncs, es van haver de parar un temps, després potser van tornar, també ens comentes que havies deixat el patinatge. Com ha afectat el Covid, sobretot, al patinatge, que és un esport doncs, que és molt comú, però no és tan televisat com altres, que potser sí que a base d'un pressupost se poden anar mantenint? Clar, nosaltres penseu que som 24 dins la pista. Llavors, amb totes les restriccions de Covid, al principi de tot, òbviament, va haver-hi un temps que, amb tot el confinament i tot, vam parar d'entrenar, però sí que és veritat que des de casa fèiem entrenos cada setmana virtualment, que també va ser com algo molt nou per totes. I bueno, clar, intentàvem mantenir el nostre físic i bueno, el contacte entre nosaltres, llavors fèiem entrenos, entre cometes, virtuals. Ens connectàvem, parlàvem de com estàvem i tal, llavors bueno, cada setmana fèiem uns exercicis que havíem de fer, corríem quan podíem, si algú tenia cinta, si no, perquè clar, amb les restriccions tampoc podíem sortir, Al principi va ser una mica més aviat parar, però després bueno, vam com enganxar un ritme, encara que no poguéssim anar a pista, d'anar bueno, trobant-nos i anar fent. Per no perdre tampoc l'estat físic, perquè us podeu imaginar que hem d'estar molt a tope setmanalment. Llavors, clar, per nosaltres al principi va ser com molt dur perquè no sabíem quan tornaríem a començar, quan hi hauria les dates de competicions. Llavors, clar, tu centres l'entreno d'una manera en funció del campionat o de la data que saps que hi ha a prop o lluny, és igual. Llavors, clar, va ser com una mica pesat. A més, clar, hem repetit el ball de l'any anterior perquè creiem que era un ball que es mereixia poder optar a campionats internacionals, a part de tot el cost que comporta fer una coreografia nova, en quant a vestit, idea, pensar-ho, tot. Llavors vam dir que bueno, aquest ball es mereixia poder ser-hi i, bueno, com també heu dit, és un esport minoritari, el nostre, malauradament, tot i que ara sí que es comença a visualitzar, que per cert us ho agraeixo, i bueno, és complicat, és més... bueno, costa. Sí. Clar, és que el Covid ha afectat, no entenc, i clar, sobretot temes subvencions i coses així. I ens explicaves que, clar, entrenàveu el que entenc, el tema físic,
i has dit que he repetit la coreografia perquè, clar, fer una classe, un entreno per Zoom, 24 persones, un ballant per aquí, l'altre patinant per allí, intentar quadrar alguna cosa devia ser impossible. Uf, no, t'ho pots imaginar, o sigui, era horrorós. Era més aviat per... Va, fem el ball amb bambes, no ho fèiem amb patins, perquè a casa no tenim prou espai com per poder fer res. Era més aviat per, bueno, la diversió aquesta de dir, va, fem el ball, inclús feia il·lusió, saps? Perquè era com, ai, ens trobem a faltar. I, bueno, era més anecdòtic que res més, fer-ho virtualment. Però, bueno, vulguis o no, clar, la condició física que et parlo, nosaltres ja durant tota la temporada tenim una preparadora física que setmanalment ens fa una programació i l'hem d'anar seguint. Llavors, bueno, jo mantenir una mica el que havíem fet, perquè, esclar, nosaltres ens van parar el Covid a la meitat de temporada, ja havíem fet el campionat provincial i el català, que és quan estàs més a tope perquè són els campionats que van més seguits. Llavors, estàvem en un moment de top. I clar, de cop parar, va ser, tampoc sabíem quan duraria, què passaria, no sabíem res. I vam dir, bueno, doncs anem a mantenir-nos una mica i després per poder, bueno, tornar a engegar de nou. La màquina. Com ha sigut aquest procés de deixar les botes, perquè com tu mateixa deies a les xarxes socials i també ens ho has dit, com ha sigut això de deixar-ho una vegada, tornar, ser campiona del món i tornar-ho a deixar? O sigui, jo me quedo una mica tocat, la veritat. Clar, jo he estat 10 anys al grup A, que és el que va a campionats del món i tot això. I jo vaig deixar-ho el 2016 perquè ja estava en un moment de la meva vida que, clar, el patinatge ocupava molt d'espai a la meva vida, sobretot els caps de setmana, que era quan entrenàvem nosaltres. Llavors, a part d'això, també laboralment jo ja volia especialitzar-me molt, anar a treballar de lo meu, també volia viatjar, que era una altra cosa que tenia pendent a fer. Llavors, clar, vaig decidir deixar-ho perquè també, bueno, vulguis o no, també has de deixar pas a la cantera que ve, perquè jo ja tinc els meus anys, tinc 28 anys. No soc pas gran tampoc, però, bueno, enteneu-me. Sí. Si dius això aquí, te mentes. O sigui... No. Sí que soc la més gran del grup, això sí, ho soc, però, bueno. Per això també ets la capitana, normalment la més veterana és la capitana, també. No soc jo. Ho és la Vicky. No, ho és la Vicky. Una cosa que dic, tio, mare meva. Calla, tio, no parlis. No ho he fet mai, de fet. No. Però, bueno, nosaltres tenim una manera de funcionar que no és com el futbol, amb en Piqué o en Busquets, que ara són els 3 capitans i, bueno, nosaltres som un equip, som totes iguals, totes anem allà mateix i, entre cometes, la diferència de la capitana amb les altres és que fa les entrevistes, allò del moment de la tele, de tal, que a mi m'estalvia i em va molt bé que ho faci ella, i aixecar la copa al final i, bueno, fem equip, però fem equip entre totes, no hi ha allò, la figura molt marcada. Bueno, la que fa la... Perdona. No, perdó. No, que jo t'anava a canviar de tema, segueix, sí. Vale, no, això que em preguntaves d'haver-ho deixat i tal, tornar em va costar una mica perquè, clar, jo ja estava, entre cometes, dins la meva vida sedentària. I sí que és veritat que l'exigència que hi havia el 2016 en quant a entrenaments i a activitats físiques durant la setmana fer coses no estava tan marcat com ara. Clar, jo vaig tornar i em vaig trobar amb que entre setmana havia d'anar a córrer 2 dies a la setmana, havia de passar una flexibilitat de 40 minuts 2 dies a la setmana també, els entrenos molt més intensos i ho vaig notar. Jo ho vaig notar molt, el canvi. Les nenes que ja hi eren, suposo que han anat notant l'evolució més lineal. En canvi, jo em vaig trobar de cop. No em va costar ficar-me en forma ni res, però sí que és veritat que, bueno, es notava. A veure, estàs dient que temps, el que és temps, no en tenies gaire, i també una pregunta que fem als convidats que passen per aquí és quin interès han tingut en el món dels videojocs, si han jugat a algun videojoc al llarg de la seva vida. Tu, Cristina, a veure, què ens pots explicar? Jo jugo a videojocs. Jo pensava que era... Jo és que dic, jo no sé d'on treu el temps, entre treballar, entrenos, no sé què, dic, clar, no té temps per jugar, però veig que sí, bueno, explica'ns. No, el meu nòvio és...
ara us insultaré, però és una mica friqui d'aquest tema, llavors... No és un insult, dir No, friki. jo també em considero friqui i m'agrada, però no sóc tant com ell i probablement Bueno. no tant com vosaltres, Però ara us explicaré una anècdota que flipareu bastant, perquè Ok. les que pleguem, cada any a les altres els hi fem com un detall, fem un vídeo i així. I el vídeo d'aquest any, que el meu xicot em va ajudar a fer-lo i li agrada molt la música i tal i qual, vam posar la cançó de Warriors, de Imagine Dragons. Que aquesta cançó la vaig descobrir en el campionat del LoL. Sí. Llavors, Estàs mirant els el gols o campionat no, de- ara? el campionat del món de LoL jo no en tenia ni idea, però ni papa de què era això. De fet, jo segueixo que l'Ibai i m'agrada molt l'Ibai, em surt molt els vídeos del TikTok i així, és un tio que... Jo sempre deia a l'Agustí, al meu xico, què és el LoL? Què és LoL? Què és LoL? I un dia m'ho va ensenyar i vaig dir, hòstia santa, vale, ara ho entenc. I clar, amb la tonteria d'això del LoL, que jo soc molt curiosa i m'agrada molt descobrir coses noves i així, i em va ensenyar la cançó aquesta de Warriors. I aquesta cançó és molt guai. Sí. Molt. Sí. I a les nenes els hi vaig posar en el vídeo i els hi vaig explicar que era del campionat de LoL. I conec el LoL, no hi he jugat, no ho segueixo, ho sento, però sí que jugo a l'Skyrim. Jo flipo, tio. M'agrada moltíssim. Increïble. Estic molt viciada i em poso la música per anar a dormir, per relaxar, perquè és brutal la banda sonora i estic supercontenta i estic esperant que treguin ja el següent. Increïble, la veritat, tio. Jo, a veure, jo des que m'he perdut, però... Esteu Jo l'he flipant, notat quan ha dit, quan li has preguntat lo dels videojocs, com a que s'ha arrepentit dir que jugo a videojocs Sí. una mica, no? No, què va? Sí, també jugo al Fortnite. Ah, bueno. Sí, vaig estar una època viciada, però clar, el Fortnite és més Casual. simple. Sí. Sí. Pel xat ens han preguntat també per quan guanyar els mundials de patinatge amb la cançó dels Wolves. Encaixaria o no aquesta de Warriors amb una coreografia? Això és tema d'entrenador, no sé si li va agradar molt, potser algun dia us trobeu que surt. No sé. De fet, en el Mundial, no us ho perdeu, hi havia un noi que portava un disco. El patinatge no només és shows de 24 persones, també hi ha individuals i tal, i vam anar a veure el campionat. I hi havia un noi que portava la banda sonora de Skyrim i jo estava superemocionada. Uau, mireu, això és Skyrim! I les nenes em miraven amb una cara de què cony és això de Skyrim? I jo ben emocionada gravant. Que guai, que guai. Ens pregunten també pel xat, bueno, ja trollejant una mica, creus que el Hop i jo podríem aprendre un dels vostres balls? Han dit 24 hores. En una setmana... A mi em fa falta un any, perquè no sé ni ballar, vull dir... Ja, no sé, en plan... Tu... Home, sabeu patinar? Jo, ojo, t'ho juro, jo... Ojo. Jo he patinat algun cop, perquè la meva Però parella quatre és rodes. profe de patinatge, però no se'n dona molt bé. 4 rodes no. 4 rodes o línia, perquè és molt diferent, Línia, Clar. línia. Línia tu t'aguantes, dret, perquè t'apoyes com així. A 4 rodes fa així, el patí se'n va. Ja, no, Sí. no. Sí, sí. Jo més Pues d'esquiar, més crec que d'esquiar, no, més llarg. El pati es queda curt. Bueno, no és pas tan diferent, l'esquí, tampoc. Ja, però no sé, jo veig allí les rodes i comença a ballar per aquí, per allí, no hi ha estabilitat i m'acabo caient. No, us costarien uns anys, jo crec, aprendre a també. patinar i després Claro. fer Ahí el que està. fem. Perquè, clar, fem verticals, fem rodes, fem de tot. I ens falta fer, no sé, mortal. I bueno, ja per anar tancant, Cristina, a veure, explica'ns una mica quin és el planning del Club de l'Olot, quines són pròximes competicions que teniu, on us podrem veure i fes una mica de promoció del club. Oh, i tant. Les temporades sempre són a les mateixes dates. Comencem al gener, finals de gener, que aquest any potser serà un mes més tard tot, perquè ho volen anar retrasant, perquè l'any que ve hi ha World Roller Games. World Roller Games, a diferència d'anar al Mundial, el nostre Mundial era només Mundial de patinatge artístic, els World Roller Games és Mundial de tot les sobre rodes. Skate, freestyle, en línia aquests que fan això així d'eslàloms, de tot, incluït el patinatge artístic. Llavors, els World Roller Games de l'any que ve seran la primera setmana de novembre, en principi, a Argentina, a Buenos Aires, i pel fet que aquest Mundial sigui posat al novembre, crec que volen anar-ho retrasant una mica tot. Llavors, es comença més o menys, serà així. Finals de gener, principis de febrer serà el provincial, després al cap d'aproximadament 2 setmanes hi ha el català,
al cap de 3 o un mes hi ha l'Espanyol, i llavors serà l'europeu, crec jo, principis de maig, finals de maig, principis de juny, potser, i llavors el Mundial al novembre. I Complet, sou favorites o no? Perquè veniu de guanyar, us pengeu aquest cartell, a veure, quines són les sensacions? Això cada any és diferent, perquè cada ball és diferent. Llavors, no us puc dir res primera perquè jo no ho faig, l'he vist, encara s'està muntant i tot, però el que he vist a mi, personalment, m'encanta i és molt guai. Això ho haureu de descobrir si ens seguiu i tal, i ja ho decidireu vosaltres, a veure què preferiu, què us agrada més i així. Però sí que és veritat que tenim la sort que a Catalunya hi ha molta rivalitat amb el patinatge i aviam, no sé què passarà. Veurem què tal. No sé per què, però sempre Catalunya té, els esports minoritaris té molt nivell. O sigui, m'agrada moltíssim, així que us seguirem de molt a prop des d'aquí. Esperem que també feu lo propi amb nosaltres, tot i que sigui un món bastant complicat d'entendre. Però nosaltres que ens despedim de tu, Cristina, un plaer tenir-te per aquí. Felicitats a tu i a tot l'equip de Club Patinatge Olot per aquest, bueno, per ser campiones mundials. És que se dice pronto, saps? I, bueno, doncs moltíssimes gràcies per passar-te per aquí i ens veiem en un futur, esperem. A vosaltres. Moltes gràcies. Merci, Cristina. Adéu. Adéu, merci.